Per què no menges? Perquè no m'agrada. Pues és carn, és sana. I com saps que això porta carn? Perquè és un Frankfurt. Pues llegim l'etiqueta. Pues vale. I la carn? Vinga, va. Per fer aquest experiment vam agafar 3 marques diferents de Frankfurt. L'objectiu d'aquest experiment és comprovar la quantitat de midó que hi ha en la carn de les salsitxes, per saber quina és la millor qualitat i conté, per tant, la carn més bona. Per fer aquest experiment vam agafar 3 marques diferents de Frankfurt: Oscar Mayer, El Pozo i Carrefour. Altres materials que necessitem són una gradeta amb 5 tubs d'assaig, dels quals 2 seran el blanc positiu i negatiu, una pinça de fusta, un vas de precipitats, un escalfador, un termòmetre, aigua, si pot ser destil·lada, i reactiu de Lugol. Omplim els 5 tubs d'assaig amb la mateixa quantitat d'aigua. Per fer els ous blancs i poder comparar, a un li afegim midó. Als 2 li tirem unes gotes de reactiu de Lugol fins que veiem que canvia el color. Agafem 3 grams de cada salsitxa i els triturem. Posem cada una en un tub d'assaig diferent. Per poder mesurar el midó que hi ha en un sòlid s'ha de passar al líquid, i això es fa bullint. Bullim els tubs d'assaig agafats d'una pinça de fusta en un bany maria en un vas de precipitats. Amb el termòmetre anem mesurant la temperatura per saber si ha bullit. Aleshores hem d'esperar que els tubs tornin a refredar-se a uns 20 graus Celsi. Els hi tirem també unes gotes de reactiu de Lugol fins que veiem que canvien de color i els comparem amb els blancs. Els tubs d'assaig amb les salsitxes de les marques Carrefour i Oscar Mayer han agafat un color molt violeta, com el blanc positiu, amb midó. En canvi, la salsitxa de la marca El Pozo ha agafat un color més aviat groguenc, com el blanc negatiu, sense midó. La salsitxa amb carn de millor qualitat és la de El Pozo.